Una vintena de titellaires comparteixen espai al cor del Raval, a la casa taller de marionetes Pepe Otal. Va ser creada l'any 1992 pel mestre titellaire i és el bressol de moltes de les companyies que hi ha actualment a la ciutat. Fins l'any 2007 amb el Pepe en vida, el 2007 va ser quan ell va morir i al cap d'uns mesos es va constituir una associació per preservar el llegat de la feina del Pepe i mantenir l'espai obert perquè més generacions de titellaires poguessin aprendre l'ofici. Jo soy un artista. Soy un artista. Conviuen titellaires i gent amb nivells molt diferents en el món i trajectòries i experiència molt diferent. Hi ha des de la persona que no ha treballat mai la fusta, que no ha fet mai cap titella, etc i que per tant construeix el seu primer titella, el seu primer personatge, i a la vegada hi ha companyies que són professionals i que o bé reparen o posen al dia o construeixen nous titelles, noves creacions, assagen. Tenim la sort de tenir un escenari i es pot assajar. El local es manté pràcticament igual que quan era la casa del Pepe Otal i es conserven moltes de les seves pertinences. Tenim aquest rebedor, tot ple dels llibres que eren del Pepe, parts d'escenografies de les seves obres, afitxes de festivals, d'espectacles que ell va acabar a veure i a baix, com us deia, hi ha el taller. Barcelona ha estat sempre una ciutat de tradició titellaire i ara, tot i algunes dificultats, viu un moment dolç de creació. Per això la casa taller de marionetes Pepe Otal s'ha convertit en un referent que ajuda a compensar la manca d'espais per assajar i actuar i afavoreix el naixement de noves companyies.